Catalunya és un país emprenedor i ple d'idees de negoci, idees que convertim en empreses. En aquests moments, un de cada quatre adults vol crear, està creant o ja dirigeix la seva empresa. Tots comparteixen un mateix somni, fer realitat aquesta idea, fer-la créixer, tenir èxit. Passar d'idea a startup i de startup a empresa competitiva i global és un camí ple de reptes. Per accelerar aquest camí i ajudar-te a fer créixer la teva nova empresa, la Generalitat de Catalunya crea la xarxa d'acceleradores Startup Catalonia, sumant recursos públics i privats. L'acceleradora et dona les eines per créixer, per innovar, per exportar i per fer-ho ràpidament. Comptaràs amb 72 hores d'un professional expert en fer créixer empreses. T'acompanyarà, resoldrà els teus dubtes, t'aconsellarà i t'obrirà les portes necessàries perquè a tu res no t'aturi. Reconeguts empresaris i directius et donaran suport a l'hora de prendre les decisions estratègiques de la teva nova empresa. A més, et connectarem a les fonts de finançament més adients per tu. Tindràs al teu abast consultors especialitzats i eines per reforçar aquells àmbits que més necessitis. Innovació, internacionalització, gestió empresarial, màrqueting i vendes, etc. No estàs sol. A l'acceleradora faràs nous contactes i descobriràs noves oportunitats per a la teva empresa. Vols entrar a Startup Catalonia, la xarxa d'acceleradores de Catalunya? Des del 2012 s'estan posant en marxa acceleradores a diferents ciutats, amb l'objectiu d'impulsar projectes per tot el país. Entra al nostre web i descobreix com participar al programa. Porta la teva nova empresa a Startup Catalonia i accelera cap al teu futur. Startup Catalonia és un projecte que suma els esforços i iniciatives públiques i privades impulsat per la Generalitat de Catalunya.